Comença presentant-me. Jo estudia a l'institut. Per això, quan vaig néixer, jo tenia 0 anys. I el com sona l'ESO... Començarem ja amb la en tenia dreta. Darrere, esquerra, darrere, dreta, I això darrere. es produeix directament avui, el dia en què com sona I ara l'ESO bufem la tarta. acompleix 25 anys. Demanem Una l'ovació i fortíssima salutació. Vaig pensar, jope, aquesta edició hauria de ser molt especial. Alegre, divertida, amb molt bon rotllo, amb molt riure. Emoticono de la risa, I una primer idea la dreta irresistible i després aparegué l'esquerra. al meu cap. I si l'obra d'enguany la crearà jo? Començarem a l'esquerra, Quin millor regal per a com ara sona l'ESO? dos mans, Un festival de l'humor. ara Una hora colze, de vida, però amb ara l'altre pensament colze, I molt. ara el braç, Moderna, experimental. l'altre braç, Un gran cant a la vida. els dos braços còsmica, i emoticono de la monumental. risa. I he dit ja molts riures? Està tot pensat. Foto, Aquesta nit serà inoblidable. M'he encarregat de tot. Música, il·luminació, el guió, la samarreta. També trobareu alguna sorpresa. Ah, i el repte final. Atenció, tatxan! s'alçarà molt lentament. I tot això només amb una persona a l'escenari. Dramatitzarà, Interpretaré ballarà, Ballaré i cantaré. micro, la Mira. mirada i el públic.